Doncs anem a fer una videovisita a aquest pis ubicat al carrer Narcís Montoriol de Vilassar de Mar, que és el centre neuràlgic, neuràlgic del poble, és un dúplex i, i aquesta és la, la planta principal. Com podeu veure té un saló superampli, amb accés a una terrassa, amb llar de foc i amb molta llum i molta amplitud. Aquí a la terrassa no us assusteu, que veieu que ara hi ha una rentadora i una secadora, perquè com estan a punt de fer la mudança, de moment han ficat aquí provisionalment a aquesta secadora i la, i, la, i la rentadora, que evidentment no van aquí, eh? I amb la qual cosa ens queda una terrassa super còmoda que té vistes al carrer Narcís Monturiol, eh? a la plaça Picasso, a lo que és el centre neuràlgic, edifici mercat de Vilassa de Mar. Vale? I ara veiem un altre espai preciós d'aquesta casa. Bueno, aquí tenim un... una cuina, office, per poder menjar còmodament a la cuina amb molta llum natural i la zona de safareig. I també tenim en aquesta planta un altre espai que ells tenen habilitat en aquests moments com a despatx és una planta totalment diàfana i una CO de cortesia també superbonic i també exterior doncs pues, anem a veure la planta superior aquí la tenim aquí dalt tenim una habitació principal que és aquesta que té sortida a una terrassa que està totalment eh, reconvertida, tancada, amb zona de despatx. Com podeu veure, un espai amb moltíssima llum natural, amb calefacció, que és com una altra habitació. Eh? L'habitació principal. I després tenim dues habitacions més. Aquesta seria la segona és una habitació individual àmplia, jo diria que pràcticament doble. Eh? Actualment hi ha un llit, deu ser de 90 o de metro, o potser de metro i alguna cosa. I també dona accés a la, a la terrassa que hem vist des de l'habitació principal. Continuem. A veure la tercera habitació. Aquesta és la tercera habitació. També molt àmplia. I aquesta dona accés a una segona zona d'estudi, una segona terrassa tancada, que també s'ha reconvertit en zona de despatx, en zona d'estar, zona d'estudi o inclús un, una possible habitació. Aquí tenim un, un petit traster, aprofitant aquesta part. També tenim un armari encastat i un bany complet en aquesta planta, la planta superior. Eh, un bany en quatre peces, una banyera totalment tancada amb empara de vidre, moble i exterior. Bueno, I ara, per acabar, la guindilla del pis, eh? que a part de la ubicació i lo maco que és, que ja ho heu vist, la zona comunitària amb piscina, zona infantil, i i bé, és un pis magnífic per viure, viure al centre de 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 Mar. Espero que us agradi i ja sabeu que estem a la vostra disposició per ajudar-vos en el que calgui i per valorar l'opció de lloguer d'aquest pis. Vinga, ens veiem déu.